Besalú. Els nens i nenes de primer ens diran rodolim dels seus noms. L'Aleix està al costat del peix. Coneixes en Lixas, cada dia fa carícies. En Mauri mira a Mercuri. En Joan és un sant. Esperem que us hagi agradat molt. Els rodolins de primer, que sempre ho fan molt bé. Fins la pròxima!